Benvinguts, gràcies també per l'assistència dels regidors de l'Ajuntament, la Martina Prat i en Josep Maria Bernil, que ens acompanyen. També voldria excusar l'assistència d'en Lluís Roure, que no ha pogut venir per motius personals, no per ganes, que també hagués estat aquí amb nosaltres. I simplement dir-vos que els que hem convidat a la taula rodona són tots, com ja coneixeu, pintors, que els uneix amb la Montserrat Vayreda una estreta relació d'amistat, que també es va convertir en una relació professional, però que és això el que començarem a parlar d'ells. Moderarà la taula en Joan Ferrerós, filòleg, que li deixem aquesta feina, ell marcarà els temps, i doncs res més. Esperem que al final, si voleu conversar amb ells, puguem fer algunes preguntes. Doncs endavant, Joan. Gràcies. Doncs, la relació de Montserrat Vayreda amb pintors. Vull recordar que fa uns dies ja es va fer un acte de la Montserrat Vayreda en relació a la pintura en general, als pintors en general. El va fer la Blanca Sala Reig i també m'ha parlat d'això, on ha parlat d'això l'Anna Velàs, quan ha explicat sobre la Montserrat Vayreda. Per tant, avui no és tant que hàgim de fer les consideracions que tenia la Montserrat Vayreda sobre els pintors i la pintura, sinó concretament la relació que va tenir amb aquestes 4 persones concretes, que havien de ser 5, ja ens ho han dit, però resulta que seran 4, aquestes persones concretes. O sigui, no hem de fer una gran exposició sobre la concepció o les concepcions que tenia la Montserrat Vayreda sobre la pintura, sinó el tracte personal, diríem, una cosa més, si se'm permet, més casolana. Bé, això ja n'he parlat amb ells, de què aniria així, i ara passo a presentar-los. El mateix dic ara amb la presentació, no explicaré pas una biografia de cada un d'aquests 4 que hi han asseguts aquí, sinó simplement algun detall de la seva vida i dels seus estudis i poca cosa més, perquè més que res una formalitat, per si a la sala hi hagués algú que és que no els coneix, que suposo que és impossible, però és aquesta formalitat i la farem, aquesta formalitat. Abans encara volia afegir-hi que és una evidència que la Montserrat va tenir una especial relació amb la pintura, més que amb altres arts, més que amb la música o més que amb altres arts. Per exemple, si parlessin de la Maria Àngels Anglada, insistiríem més en la música, segurament. Ella mateixa era pianista. Però la Montserrat va tenir més relació amb els pintors i això potser també ve de la manera que ella entenia la poesia en gran manera relacionada amb el paisatge, la terra, la vegetació, l'orografia, la geografia, la petita geografia de l'Alt Empordà i la Garrotxa. Per tant, tenia la Montserrat una gran relació amb aquest món de la plàstica. Era una afició o una dedicació que compartia amb el seu admirat Fages de Climent. Fages de Climent també va tenir-hi una gran relació amb els pintors, llavors ella això ho va prosseguir. Fins i tot la Montserrat té un llibre que ho fa notar, això, té un llibre que es diu Un color per a cada amic. És ben explícita, i si un entra dintre aquest llibre ho veu que relaciona els colors amb determinats pintors i tot això. A la seva família també hi va haver molts de pintors, el seu germà Lluís Vayreda i el fundador de la nissaga dels Vayreda, també, llavors això ho hem de tenir en consideració. Hi va haver pintors i també hi va haver altres savis, diguéssim, dins de la família Vayreda, però vull dir concretament 2 pintors, i ella ens va deixar una quarteta que sintetitza, resumeix una mica tot això que jo anava dient. Diu així la quarteta, diu, si els poetes són pintors, sense pinzells ni paleta, cada pintor és un poeta que fa versos amb colors. Ara sí, ara passo a presentar, començarem per aquell extrem d'allà, o sigui, començarem amb en Miquel Duran i Martínez, que va néixer a Barcelona l'any 1939, és conegut com el pintor de les preses, va estudiar a Madrid amb una beca i, de més, havia estudiat amb els pintors Lluís Carbonell a Olot i amb Joan Sibecas a Figueres. Posteriorment es va formar com a pintor en la tradició de la Garrotxa en una acadèmia d'Olot. Ha pintat tots els pobles de la Garrotxa i els va publicar en un esplèndid llibre il·lustrat.
I Miquel Duran també dirigeix una escola d'art en el seu poble, Les Preses. Ricard Anson, que és el que ve a continuació, i Rigall, que és de Figueres, nascut el 1943, va ser fundador del grup 69, juntament amb Lluís Roure, Daniel Lleixà, Josep Ministral i el desaparegut Ramon Pujol Boira. És delineant i va estudiar arquitectura d'interiors a l'Escola d'Arts Aplicades i Oficis Artístics de Barcelona i pintura a l'Escola d'Arts i Oficis de Figueres, on va tenir Ramon Reig de professor. Des del 1973 ha combinat la decoració d'interiors amb la pintura. Les seves il·lustracions han aparegut en llibres de Montserrat Vayreda, com ara Els pobles de l'Alt Empordà i Els pobles del Baix Empordà. Seguim, i ve l'Alicia Vinyes, que és de Figueres, del 1946. A Barcelona va estudiar a l'Escola d'Arts i Oficis Artístics, a la de Llotja, a l'Escola Superior de Belles Arts Sant Jordi, on va obtenir el títol de professora de dibuix, i va fer un curs de pintura mural a l'Escola Internacional de Sant Cugat del Vallès. De més, és llicenciada en Belles Arts per la Universitat de Barcelona i ha estat professora de dibuix als instituts Ramon Muntaner, Narcís Montoriol i Alexandre Deulofeu. També va ser directora del Museu de l'Empordà. Quant a Montserrat Vayreda, juntament amb Emília Xargay, varen presentar una mostra de gravats sobre el poema Tu, jo i el vent. I finalment, en Josep Ministral, d'aquí al meu costat, que és de Borrassà, nascut el 1945, va estudiar a l'Escola Superior de Belles Arts Sant Jordi de Barcelona, va estudiar gravat a l'Escola de Belles Arts d'Olot i també va estudiar a l'Escola Internacional de Pintura Mural Contemporània al Monestir de Sant Cugat del Vallès. Ha conreat la pintura i la pintura mural, l'escultura monumental i últimament els vitralls, creant un món inconfusible i molt personal. Ha viscut a Figueres des de fa uns anys que viu a Llers, on també viu a Llers en Son, que no ho he dit, però ara li afegeixo. Bé, hem quedat amb ells que, ja la saben, que els faria una primera pregunta de contesta més ràpida, és a dir, per fer la ronda completa, i després ja faríem una segona intervenció ja més llarga i amb més llibertat per intervenir-hi, per afegir-hi, etc. És a dir, que això no és ben bé un debat, sinó que és simplement una colla de persones que expliquen la seva experiència viscuda amb la poetessa, amb Montserrat Vayreda. La cosa que els demano ara de bon principi és en quin moment varen conèixer Montserrat Vayreda i com va començar aquesta relació. Qui vol començar? Sí? Doncs endavant. La meva relació amb la Montserrat Vayreda va ser precisament aquí a Figueres, als anys 60, al Casino Monestral, que em varen convidar a anar a escoltar un recital de poesia. I me la varen presentar i el sol fet de ser un pintor ja es va enamorar de la meva pintura sense conèixer-la. I l'endemà ja la tenia a casa meva, això era un dissabte i el diumenge ja venia a casa ella i la Maria Perxés. Aquesta ja va ser, i a partir d'aquí fins a la seva mort. Jo amb aquest senyor d'aquí vàrem fer la mili junts i ell em va presentar a la Montserrat i va passar exactament això. Li va dir que jo era pintor, em va demanar que li portés alguna cosa, li va agradar i aquí ja es va engegar tot plegat. Des de llavors la relació ha sigut llarguíssima, també fins a la seva mort, que a més ja explicaré una altra cosa després de la seva mort. Perdona, estic molt afònica. La vaig conèixer entre l'any 69-70, que jo vaig retornar a Figueres i que feia classes a l'Institut Muntaner. Llavors jo no vivia encara a Figueres, estava a Llançà i tenia que agafar el tren, total. En aquella època m'estava moltes estones a la biblioteca i vaig fer molta amistat amb la Maria Perxés. I llavors la Maria Perxés em va dir, tu pintes? Dic, sí, he fet Belles Arts i pinto. Presentaré la meva amiga, la Montserrat Vayreda. I així va ser, em va presentar la Montserrat Vayreda. Els vaig convidar un dia al taller que tenia, que eren a la plaça del Museu de l'Ina, aquella placeta de la Font, allà. I varen venir, clar, en aquella època va ser molt divertit, jo ara ho recordo amb gràcia, perquè esclar, la Montserrat esperava veure uns paisatges o una cosa més figurativa, i esclar, en aquella època jo amb la pintura estava molt compromesa socialment i feia pintura
de caire social, gent encaixonada, braços que sortien, gent lligada, i tot. Em va dir, ui, es va esverar. Però què fas? Em va dir. Ui, esclar, a mi em va fer molta gràcia, perquè va tenir una reacció molt propera a la que tenia la meva mare quan vèiem aquests quadres. Deia, tu, poc que t'hi guanyaràs la vida així pintant aquestes bestieses, em deia. Tan lletges, tan terribles, però què pintes? Em deia. I esclar, li vaig dir, no, jo és que estic molt compromesa amb aquesta pintura i m'interessa molt i la faig i la faré, a més. I, no t'hi guanyaràs pas la vida, és igual, ja treballo i així em puc permetre pintar el que vull. I això va ser el nostre primer contacte. Es va quedar així molt parada, però vàrem seguir, vàrem anar seguint i vàrem fer molta amistat. No, com que va ser l'estant a l'establiment de la Pilar Nierga, que era, a la vegada, doncs, era cariàter i, segons en fases de Climent, la cariàter, que em penso que no se sent, ara se sent, doncs era de les 4 cariàtides, i llavors doncs eren molt amigues amb la Montserrat i així, i llavors jo vaig poder conèixer la Montserrat, però també la seva germana, la Maria Àngels, perdó, la Maria Àngels i després la Maria Carme Guaix, que eren les 4. I llavors a partir d'aquí, però jo tenia altres feines a fer, llavors amb 16 o 17 anys tenia altra feinada, no? Però va ser després quan a la Pensió Roca es feien unes tertúlies i així, i anava, i amb Moli també vàrem coincidir alguna vegada, Moli? I en la Font de Roca, i llavors ja al tornar de la mili vaig dir, com que ja tenia aquesta afició, perquè em Falla sempre deia, aquest noi és el que vol ser pintor. I esclar, jo ja m'imposava això. I llavors, i en el fons, doncs després ja al venir del servei militar vaig estar a Barcelona i llavors al venir de Figueres perquè m'enyorava de Figueres. I vaig venir. I llavors sí que va ser quan la vaig conèixer bé, fèiem xerrades perquè ella estava a l'Esbai, ella tenia una botigueta aquí i aquí, doncs, mira, fèiem coses que ja explicarem més endavant. Molt bé. Bé, ja ens sentit la veu. I l'altra veu, també. Amb tambors, Ja han sentit la veu de tots 4. Ara, en la segona ronda, ja és més barra lliure, si ho podem dir així, és a dir, es poden estendre. Jo els havia suggerit coses com la següent. Si la Montserrat els hi comentava aspectes de la seva obra, a veure, no en plan de crític, però sí fer alguns comentaris. La d'això, l'Alícia, ja ens n'ha fet 5 cèntims, de com li va comentar el primer empat. Després els hi suggeria que quina impressió els produïa la Montserrat amb ells quant al coneixement que tenia la Montserrat i les idees, també les sabem una mica a partir d'això, sobre la pintura en general. Després els hi deia sobre aquests parents, sobretot en Lluís i en Joaquim Vayreda, si els en parlava, si els tenia molt presents. Bé, tot això, totes aquestes consideracions les poden fer. I encara una de genèrica, que és la Montserrat tenia un peu a la Garrotxa i un altre a Figueres, a l'Empordà. Llavors, doncs, si ella els hi feia consideracions sobre l'escola de pintura d'Olot i l'escola empordanesa, a veure si els hi feia. En tot cas, això i el que ells creguin convenient és del que ara poden parlar amb més llibertat, sobretot de temps. Bé, suposo que per ordre d'edat sempre em toquen a mi. No, esperem fer la roda, No. Vale. Sí, la veritat és que la Montserrat Vayreda tinc de dir una cosa que possiblement molts figuerencs no saben, nosaltres sí que ho sabem. Valorava molt més la pintura de la mal anomenada escola olotina, que no ha sigut mai una escola, simplement els seus parents el haver tingut en Joaquim i en Marià Vayreda de la família, la treia molt més la pintura, diríem, d'un caire una miqueta més clàssic, que no pas aquesta tan figurativa, i ja no parlem de l'abstracte. Amb l'abstracte no hi volia saber res. A més, era una persona amb molt de caràcter i vull dir, era taxativa amb les coses, vull dir que quan ella deia que no, era que no. I això, vull dir que sempre
la tendència la tenia, o sigui, es va enamorar moltíssim de la Garrotxa, va començar, i tenia dues grans propietats a la Garrotxa, una concretament a les Preses, l'altra ja en el terme municipal de Santa Pau, i clar, va començar vinguent una setmana, 2 setmanes, i es va acabar que venia ja, o sigui, una mica com jo, que passava mig any aquí a l'Empordà i mig any a la Garrotxa, doncs ell era el mateix. I ens passàvem tardes enteres parlant de pintura i sobretot de literatura, perquè era una part de que, com tots sabeu, això sí que ho sabeu tots els empordanesos, que és una escriptora excepcional, a més tenia la gran virtut de saber recitar. Recitava extraordinàriament bé, cosa que molts poetes no saben, i ell en sabia molt. I quan anava jo a l'Antiga a passar les tardes, sempre que podia, quan ell era allà, doncs llegia o poemes seus o dels que ell admirava. I era un plaer, I llavors, en quant al que també l'Alícia ja ha explicat abans, tenia una verdadera dèria pels pintors. El fet de ser pintor ja no sé, ja estava, ja havíem anat a missa, no? Vull dir, una de les meves coses que em sembla que me la va valorar molt sempre va ser això que em deia, és que m'has presentat uns pintors tan macos. Un dels primers que li vaig presentar és el meu gran amic, l'Anson, i fins a la mort, que l'hem conegut fins a la mort. I clar, llavors venia a la Garrotxa, a casa de l'amic Moli, que he tingut el plaer que em vingués a acompanyar avui. Ell, que esclar, quan li parles de l'Empordà, ell és fill de l'Empordà. Jo soc fill adoptiu i ell és fill de l'Empordà. Doncs de seguida està disposat a venir-me a acompanyar. I clar, els dies que anava a l'impremta, els altres dies que venia a casa, i això l'Alícia també ho ha administrat, ho ha comentat, sempre venia, i venia moltes vegades amb en Cibeques, amb en Fages de Climent i amb en Roca, i aquells també venien molt sovint. I aquestes tertúlies que has comentat tu, ministral, jo hi vaig ser-hi des de les primeres que es varen fer, que és allà on ens vàrem conèixer tu i jo, precisament allà, això ja feia temps que es feia. Aquesta és la meva coneixença amb la Montserrat Vayreda. Jo? Un altre. Jo la vaig conèixer... Un segon. Perdona, un segon. Ell, per si algú no ho sap, ha citat l'Antiga. L'Antiga és una d'aquestes propietats, per si algú no ho sap, ja ho dic, aquestes propietats que la Montserrat Vayreda tenia terres amunt. Ja està. Sí, per cert, a l'Antiga cada any hi anàvem a buscar castanyes que ens en feia un sac. La Montserrat, mira, moltes coses que has dit ell, ara jo no les tornaré a repetir, exactament com has dit tu, la Montserrat. La Montserrat va començar a venir a casa, doncs, molt sovint. Li encantava la mainada, era una dèria que tenia, i havien fet moltes sortides, com que varen fer aquells llibres d'aquí de l'Empordà. Jo, al tenir tanta mainada, no cabíem amb un cotxe petit. Jo vaig haver de comprar un Land Rover. Llavors carregàvem el Land Rover de mainada, ens anàvem per aquests mons de Déu, que no hi arribava ningú, però jo sí. La Maria Perxés era l'altra amiga que també venia amb nosaltres. Tot el camí la Montserrat feia cantar a la mainada. Arribàvem on arribàvem, ella feia les seves notes, jo feia el meu dibuix, que tot això va servir després per fer el llibre, o els llibres, que eren diversos. I la meva dona el que feia era portar costelles, fèiem un foc que ja es podia fer, i fèiem una costellada, jugant amb la mainada, i els hi feia rodolins. N'hi havia una que sempre s'enfadava, es posava així, i li deia, si t'acostumes a botir, et direm que la botí. Vull dir, i tenia una facilitat extraordinària. Vull dir, amb aquest Land Rover vàrem tenir unes experiències boníssimes. Jo me'n recordo una, per exemple, que érem a 5 claus. 5 claus hi havia una iglesia, o que hi deu ser, que estava totalment enverdissada. Ella es va començar a enfadar. Hi havia verdisses, que això se deia de la no sé què, i vaig veure que venia pel camí un bordegàs que devia tenir 12 o 13 anys,
portava unes ulleres de cul de got, una cantina, i va pensar, vaja, ja l'armarem. Ja l'esperava. Li va començar a dir de tot, i com que parlava molt a prop, la Montserrat, el va anar arraconant, fins que el va tenir contra la paret de l'església. Li anava dient el que havia de fer, i aquell noi anava dient, sí senyora, sí, sí senyora, sí, ara ho faré, ara ho faré. Al final es va escapar amb la cantina de llet i corrient cap a casa seu, i ara parlaré amb el pare i ja veurà que quan torni per aquí estarà tot net i arreglat. Vivències d'aquestes en van fer moltes i moltes. Després jo us n'explicaré més, si voleu. Molt bé, doncs, vinga, jo ja us he dit que la vaig conèixer, me la va presentar la Maria Perxés, i a poc vàrem anar fent molta amistat. Jo podria dir que és una de les persones que li he explicat més coses de les meves inquietuds, tant artístiques com familiars, com humanes. I per què? Perquè ho entenia tot, la Montserrat. Ella era d'una altra mentalitat, eren molt diferents, però era una persona que sabia escoltar i que sabia entendre, sobretot. I aleshores, doncs, bueno, no s'esgarrifava mai. Només s'esgarrifava en segons quines exposicions de pintura, quan vaig estar al museu, muntava. Deia, fas bestieses, aquestes exposicions tan avantguardistes. No veus que això no té interès? Jo li deia, Montserrat, sí que té interès. Bé, és igual, amb això era la nostra discussió, més o menys. Però pel de més, res. O sigui, vàrem ser molt amigues, ens vàrem entendre molt bé. Pràcticament, durant molts anys, pràcticament crec que cada dia parlàvem, cada dia ens vèiem. Perquè jo quan sortia del museu, passava per l'Esbai i fèiem una mica de tertúlia. Saps? Què fas, com estàs, què has fet? I què voleu fer al museu? I explicava. Ai, em deia, ai. Podem dir, si fos una cosa massa avantguardista, ja ho trobava tremendo. Però era una persona que, no sé, ens enteníem. Eren molt diferents, però ens enteníem molt bé. Era molt humana, era molt persona. I bé, ella tenia, clar, una manera de ser molt diferent a la meva, però, clar, això, les persones totes som diferents, no vol dir res, però ens enteníem molt bé. I la veritat és que jo l'estimava molt, i crec que ella a mi també. Sí, no, és que ja has dit molta cosa, perquè jo també em va passar el mateix. Al final ens apreciàvem molt, moltíssim, però, esclar, jo també quan hi anava era per dir-li, perquè sempre em deia, tu ho fas molt bé tu, tu has de continuar pintant, no ho deixis pas, no ho deixis pas. I bueno, ja, i tot això que has dit del caràcter i la manera de fer, i això era molt bumoniosa, tenia molta bondat, Sí, era molt bona persona. Molt bona persona. I llavors jo, aquesta va ser ja on vàrem iniciar aquest període de bona amistat, és quan vaig presentar-me en un concurs a la Sala Parés de pintura jove i em varen donar el Premi Raimon Maragall. I esclar, jo vaig venir molt entusiasmat i dic, Vita Montserrat, m'han donat un premi a Barcelona, ja t'ho dic jo, ja, tu, és que tu ho has de fer-ho, tu, No, bueno, no, sí, saps, perquè, i pam, i bueno, i llavors li vaig dir, i m'han donat uns diners, dic, i saps què faré? Dic, m'aniré a fer un viatge a Madrid a veure el Museu del Prado, que encara no l'he vist. I bueno, això has de fer, veure museus, sempre anava alliçonant, no? I això va ser a l'inici i li explicava les coses més o menys com anaven per allà i així. I llavors vaig veure una retrospectiva d'en Mir, el 73, que era una gran col·lectiva. Bueno, jo és que em vaig quedar estabornit, amb tot plegat, no? I bueno, i aquí doncs anava començant, jo anava vinguent per aquí i així. Però ja heu dit molta cosa de la Montserrat que jo també estic completament d'acord i bueno, perquè ara... No, ja està, no, perquè continuaríem... Tots heu destacat que la Montserrat era molt expressiva i que era molt insistent, això va tractar més o menys, doncs ja ho sap. Llavors, donat que tenia aquest caràcter, ara ja amb una segona volta, perquè ara heu explicat més anècdotes, ella segurament era inevitable que jutgés una mica el que pintava, o no, o diguem-ne, li semblava tot bé,
L'Alicia ja ho ha No, destacat. avui no. L'Alicia ho ha destacat. Però i els altres? Li semblava bé el que ella veia o us feia comentaris o aventurava algun suggeriment? Era molt crítica constructiva. Sí. Era crítica constructiva. Ara, molt crítica i molt severa. És a dir, que sempre, no, guaita, cuidado, que no vas pas bé per aquest costat, que has d'anar per aquest altre. Vull dir, volia imposar una mica la manera de... A mi, per exemple, jo em vaig dedicar professionalment ja a la pintura i tinc de donar gràcies a ella. Perquè em va dir, escolta, jo era soci d'un negoci d'estatuària religiosa a Olot i vaig plegar, em vaig vendre les accions, vaig plegar i em vaig dedicar a l'aventura sense saber què passaria, perquè era una aventura aquesta, però la veritat és que jo com que també ho portava dintre tampoc li va costar molt de convèncer-me, però potser jo sol em hagués costat una mica. No, res, que tu que tens de plegar, tu el que tens de fer és pintar, que s'han de fer molts quadres, que... Jo li deia, bueno, Montserrat, hem d'anar per la qualitat, no per la quantitat. Tenia molta dèria amb això de la quantitat de quadres. A mi m'ha dedicat poemes, perquè ara la setmana que ve, quan torni a venir, has de tenir 3 o 4, i venia i en tenia un de mig fet. I això la molestava. Inclús una vegada vam fer una juguesca i tot, que va voler que en un mes, i la vaig complaure perquè vaig fer 3 o 4 notes, però ella volia producció, volia quantitat. Home, en certa manera també tenia, evidentment, que ja tenia raó, perquè clar, quan més treballes i quan més... clar, aprens més, és veritat. I si tinc un moment, voldria explicar una anècdota, perquè clar, la gent que som aquí no hi som pas per casualitat. Clar, per edat, és més per edat potser que per edat, clar, la vam conèixer molt i molt, que molta de gent d'aquí no heu tingut la sort que hem tingut nosaltres, a part de la sort que vaig tenir amb ella, que em va presentar gent com en Josep Maria Bernil, el pare, que ara ja soc amic del fill, i espero que després l'Esperit Sant i tot, doncs vas conèixer gent. Però vull explicar una anècdota, que no sé si el meu amic Canson li sabrà greu, però... Segur. Sí, perquè l'Anson és un noi tan humil que això no es tracta de ser humil o de no ser. Ho sembla, això. S'ha dit aquí, s'ha parlat de la seva professió com a gran delineant. Jo diria que l'Anson ha sigut un gran arquitecte sense títol. Això us ho puc dir perquè jo l'he conegut des que vàrem fer la mili i és un arquitecte nat. És un home que ha treballat per molts arquitectes. Els arquitectes posaven la firma i ell feia el projecte. Ara estàs embolicant. Val. I ja no dic res més perquè se m'enfadaria. I en Ricard és el que va dissenyar la tomba de la Montserrat Baireda, que és a Lledó. Ell la va dissenyar. I la Montserrat i jo, i això sí que no ho saps pas tu, la Montserrat Baireda ja va escriure el poema que hi ha en el seu panteó, i l'havia escrit en vida, i a mi ja m'ho va explicar. A mi no tenia cap secret la Montserrat Baireda amb mi. Diu, Miquel, m'han regalat un solar allà a Lledó, a més al costat de Llavanera, perquè ell havia d'estar al costat d'un pintor, me l'està dissenyant l'Anson, ja estava fet, i quan tu tenies, no sé, en aquell lloc que gravessen el poema que va escriure ella, això ho sap perfectament, que ja hi era tot, menys la data de la mort, hi havia la de naixement, però faltava la de la mort, posada al revés, però mentre la teniu a gravar, la Montserrat i jo vàrem entrar dintre de la seva tomba. Bueno, la tomba de la Montserrat, perdona que et talli, hi havia lloc per 2 persones. Sí, és el que anava a explicar. I a mi em va oferir, si vols, jo ja m'espavilaré. No, és pas hora. Sí, a mi també em va dir el mateix. Diu, mira, baixa que t'ensenyaré. Hi ha 2 pisos, diu, per si em voleu venir a fer companyia. I li vaig dir, bueno, això ja en parlarem, de moment ja pots passar davant. I bé, i la Montserrat Baireda, a part d'aquestes anècdotes, doncs la vaig portar molt d'excursió. En els seus, em sembla que ja tenia els 80 anys fets,
la vaig fer pujar els que siguin excursionistes aquí al Coll de la Marrana. Volia pujar, sempre jo li parlava del gra de fajol, i va dir, m'has de portar el gra de fajol. I vaig pensar, Montserrat, no sé si arribaràs allà. Però el Coll de la Marrana va protestar tot el camí, perquè va Déu-n'hi-do, a la seva edat, però li vaig anar explicant coses i anàvem parlant de pintura i de literatura i de poemes i de flors amb la Maria, i quan se'm va donar compte va ser a dalt al Coll de la Marrana. O sigui, la vas enganyar, vaja. Sí. Vull dir que la vaig enredar una mica i hi va pujar. I vam anar molt i molt d'excursió, molt. Doncs la tomba que me la van encarregar 10 anys abans de morir. Una cosa que a mi em va marcar perquè ara has de fer aquesta cosa. Doncs el que hi havia escrit en la llosa, dic, l'única que ho sabia era ella. Poca gent ho sabia. I ho varen posar, o sigui, era un disseny minimalista. A ella li agradaven les coses senzilles. Doncs era una llosa aixecada de terra i era una llosa bastant pesant, tota d'una peça, que vàrem girar la llosa que l'escrit quedés a sota. I el dia que diguéssim, ho va fer servir, diguem-ho. Que la vàrem enterrar, el dia que la vam enterrar. Ho varen girar i ja hi havia tota... Era una quarteta, no la recordes? Ja estava tot escrit. Sí. I una de les coses que estic molt content, sense conèixer-lo, de la gent de Lledó, sobretot concretament de l'Ajuntament de l'època, no sé si encara hi ha el mateix alcalde, no suposo que no, doncs la Montserrat Vayreda li va dir a l'alcalde, i sobretot planteu-me una olivera. I li va plantar l'olivera. I jo, sempre que baixo aquí a l'Empordà, no sempre, com que anava amb l'amic Moli, doncs tampoc el podia fer trobar, vaig i li deixo una fulla d'olivera al cim de la seva tomba, sempre. Que ets maco. És una tonteria com una altra, però sóc així de romàntic. Sí, senyor. Ricard, això de la capacitat de la tomba, no hi podríem tornar una mica? Aquesta tomba tan extensa que hi estàveu convidats? Ho heu dit, no? Ja us havia convidat. Sí, que us havia... I que el dic que hi ha més endavant. Sí. No vam parlar més d'això, aquest tema no va sortir De moment ens ha passat a davant a tots. Sí, això sí. I esperem que no li haguem d'anar a fer companyia gaire aviat. No, home. Com siguem grans. Ricard, vols seguir? Sí. La Montserrat, o sigui, per mi la Montserrat era una persona que era feliç quan estava a la natura. El mar venia a Port de la Selva, nosaltres que teníem una caseta petita, i li encantava. Aquella precisament va batejar el nom d'aquesta caseta, perquè hi havia molt de timó, i em va dir el timó. I va fer un vers que el va fer... Està posat en una llosa Tavella a casa. Aquí he apuntat coses que només he fet els capítols, poden estendre molt o molt poc. Jo penso que pràcticament amb això que us he explicat podríem parlar de com feien viatges amb el Land Rover. Això que feia cantar la mainada, me'n recordo que quan passàvem per aquí a la Rambla, doncs amb aquell cotxe que era enorme, amb les finestres obertes, sentien cantar tota la mainada i passàvem per allà com una... La mainada li encantava. Sí. I tu que vas ser molt més productiu que jo, només he tingut una, jo i aquest en té molts. Força més, sí. Doncs sempre has sigut molt treballador. I ara encara més. Ah, sí? I ara té un equip de futbol de nets. Un equip de futbol amb l'àrbit inclòs. Mira, tinc 5 fills i 13 nets. Vull dir que estic divertit, Déu-n'hi-do. La mainada li encantaven. Que realment són els que em compren la pintura, perquè quan venen a casa dic, avi, aquest per mi, Sí, clar, per això vens molt més tu que jo. És un gran avantatge, això. En fi, coses d'aquestes humanes en tenia pilots. Potser l'Alícia seria més indicada. Aquest suggeriment que us he fet abans de les consideracions de, encara que sigui mal dit, l'escola d'Olot i l'Empordanesa,
Diu alguna cosa? Si és que ella en feia alguna... A ella li agradava molt l'escola d'Olot, a part que, naturalment, ella, una part seva era els Vayreda, Olot, tot això, però a ella li agradava el paisatge, sobretot. O sigui, no la treguis del paisatge, la figuració i el paisatge. Si tu vols un paisatge postimpressionista, de pinzellada suelta, tot això també ho emetia, però paisatge, li encantava. I, per exemple, en la nostra relació, jo com a pintora, doncs hasta em va anar entenent una mica, perquè a mesura que m'anava coneguent, també entenia una mica el que feia i el que pintava, no? Perquè jo recordo que quan vaig fer la sèrie d'un dia i la nit a l'Empordà, que més o menys eren paisatges, expressionistes forts, però paisatges, li va agradar. Em va dir, mira, ja comences a anar bé. Jo dic, me n'alegro molt, Montserrat, li vaig dir, saps? I, bueno, així, saps? O sigui que era, bueno, ella tenia la seva manera de pensar, el seu criteri, no li agradaven les avantguardes, ni molt menys, quines bestieses. I recordo, quan vaig començar al Museu de l'Empordà, li vaig explicar, li vaig dir, mira, Montserrat, molt bé, ho faràs molt bé, em va dir, perquè ella sempre tenia tendència a animar-te, una persona que animava molt, tenia un esperit que a les persones no els hi deia, no, això, no tenia mesquindat, ella era una persona que animava, i ho faràs molt bé, no sé, llavors em va dir per això, no facis bestieses, em va dir, jo vaig dir que vas dir bestieses, aquella pintura que a tu t'agrada, em deia, saps? O sigui, dic, bueno, Montserrat s'ha de fer una mica de tot, dic, no, ara vull començar a fer la història de la pintura empordanesa, bueno, jo dic que em faràs algun text pel catàleg perquè estaria bé que tu escriguessis. I em va dir, segons quines exposicions. I jo vaig tenir clar, en segons quines exposicions, Bona Terra, pintors empordanesos de la primera època, tots aquests artistes més figuratius, sempre col·laborava. I col·laborava i feia esplèndids escrits, uns textos molt poètics i molt bonics. Vull dir, o sigui que va col·laborar amb el museu, perfectament sempre, i va col·laborar amb tothom, amb Montserrat, però amb el museu sempre que no fes bestieses, em deia. O sigui, ja saps que la cosa, l'extracció i la pintura avantguardista, ella no hi entrava ni volia entrar. No, però li fèiem entrar, també, Sí, una mica sí. Perquè jo li ensenyava coses i al final deia, bueno, no està malament del tot, deia. Et deia això, bueno, ja... Deia, bueno, poder no està tan malament. Deia. Posava un dubte. I inclús vàrem col·laborar, vàrem fer una carpeta, o sigui, ella va fer els poemes, Tu, jo i el vent, i 6 poemes hi havia, i vàrem fer una carpeta que jo vaig fer 3 gravats i l'Emília Xargay 3 gravats més. O sigui que l'Emília Xargay no era pas figurativa, ni molt menys, jo vaig fer una cosa figurativa, però ella no. I li va agradar, també, saps? O sigui, que ella també va anar avançant, va anar obrint-se amb uns criteris artístics més avantguardistes, per dir-ho d'una manera. O sigui, ella era una persona que no es tancava. El que passa que tenia, o sigui, no dubtava de res de lo seu. O sigui, el paisatge i prou, saps què vull dir? Però, bueno, aviam, no està malament. Ara ja ho fas més bé, em deia. Perquè tocava paisatge, ja ho fas més bé, em deia. Saps? Ara, és una persona entranyable, que te l'estimaves molt, vull dir, digués el que et digués. I em va dir a mi, com que t'he dit que no m'agrada, els primers dies, ja no te'n tractaràs, no? Perquè els artistes, quan un no li agrada l'obra, ja... I què dius, Montserrat? O sigui, vam ser amics sempre, amigues molt, i a més li vaig explicar moltes coses, jo, de la meva vida, vull dir, ho sabia tot de mi, crec, o quasi bé tot, no sé. I bueno, i no sé, i algunes coses que jo feia no li agradaven, de pintura, algunes exposicions que muntava al museu no li agradaven, que és bestieses, em deia. Com feu això? Com us pot agradar? I diu, Montserrat, s'ha de fer, i a més, a tu t'agrada? Sí. Saps? O sigui, però era una persona convençuda de lo seu molt, però s'obria també, quan, no sé, amb tu suposo que també, no? La pintura, vull dir, no, s'obria i perquè, bueno, comprenia que no tothom tenia que ser com ella era i ni tothom li tenia que agradar el que a ella li agradava, tot i que estava convençuda de que el seu concepte sobre la pintura era fantàstic, era l'adequat. Però ja et dic, s'obria i inclús a nosaltres va fer aquesta carpeta de poemes i l'Emília Xargay figurativa no ho era, o sigui, en aquella època, en la carpeta, i ella va estar molt contenta. I totes 3 vam estar contentes i ho vam disfrutar. No puc evitar de demanar, tu i els altres, feia alguna consideració sobre Salvador Dalí?
la pintura de Salvador Dalí. Bueno, sí i no. O sigui, a ella li agradava molt la primera època del Dalí, la primera època, i en Dalí era encara dels artistes contemporanis que més li agradaven perquè era un artista figuratiu. Podria ser surrealista, però la base era un dibuix figuratiu molt acurat, molt bo, i això a ella li agradava, o sigui, considerava que era un gran artista. Sí, jo en quant a l'escola d'Olot, Sí. que ja n'has parlat i ja Bueno, cal, sí. però llavors l'escola empordanesa, que aquí també vols parlar, en parlem, doncs jo sempre he pensat que era una antiescola. D'Olot. No, l'empordanesa era una antiescola. Sí, bueno, perquè la Sí. gent anava més per lliure. Tants caps, tants barrets, saps? I havent-hi un personatge com el Dalí, tampoc hi ha hagut aquella voluntat de seguir en el Dalí. No. Potser perquè és complicat, No. És molt complicat la seva mentalitat, la manera de ser ell, no? I ser un home molt intel·lectualitzat i molt estudiós. Un gran personatge, un geni que n'hi ha molt pocs. Doncs, i llavors, això sí que jo sí que veia que aquí anàvem cadascú pel seu cantó. Bueno, però és que l'empordanès és molt així, És així, és així. Per La això gent d'Olot és més manyada. Sí. O sigui, jo trobo que els d'Olot són molt més suaus, més manyacs. Aquí a l'Empordà no, la gent és molt més inventada i més vital. El vent. Jo, per almenys, ho veig així, Precisament per això, Jo em penso per que això sí. jo vaig lligar sempre poquet, diríem, amb la pintura anomenada de l'escola olotina. Jo soc més de l'escola empordanesa. I aquí, a Bonsibeques, sempre ho he dit i ho diré tota la meva vida, és allà on vaig aprendre. De tots els professors he après perquè he voltat bastant, no? Però aquí a Bonsibeques és allà on més vaig aprendre. O sigui, això era el que jo buscava. I possiblement per això també ens hem fet molt amics amb en Domènec Moli, perquè en Domènec Moli, que sempre ha sigut un crític molt dur. Un gran cuiner, a més a més. Un gran cuiner, també. I molt bon cuiner. L'home ha fet llibres i tot. I tots el temíem una mica, però tots aquells que trencàvem una mica el de l'escola d'Olot, doncs ja li cabien bé. Ha sigut un crític molt bo, o sigui, teniu aquí un personatge extraordinari i gran escriptor, en el qual és un plaer. Jo ara venim cada setmana aquí a Figueres a Mercat i això ja és una joia. Ja és un plaer gros. No, i afinava molt, perquè a mi va fer unes presentacions. I així puc anar mantinguent aquesta relació tan maca que vaig conèixer a tu, que la Montserrat Vayreda em va presentar. He anat coneguent tota una sèrie de personatges aquí a Figueres gràcies a la Montserrat Vayreda, tant com va ser viu, i a partir de llavors n'he anat coneguent d'altres. Jo dic ara ja, dic Pare, Fill i Esperit Sant, vull dir que això ja és fantàstic. Jo també aquí vull dir una cosa, també, i és que jo, esclar, al ser jove i així, renegava jo una mica, i això no ho podia suportar, Ui, no. No ho podia suportar, i esclar, jo me s'escapava. I li deia, Montserrat, no hi puc fer res, jo, allò, saps? I al final, esclar, perdoneu-me, colló, cap aquí, cap saps? I anava marxant. I jo frenat, i d'allò. I va aconseguir que jo no renegués tant. Això no era, al final ho aconseguia tot. Al final ho aconseguia tot, I llavors jo, perquè també tenia sentit de l'humor, molt fi, i molt fi. I llavors jo, perquè també rivia molt, també a vegades ens els fotíem així, i jo li deia, dic, Carilsus, Montserrat. I llavors ella deia, què vols dir Carilsus? Clar, dic, com si no em deixes dir, I llavors ja començàvem a riure i ja començàvem a... O sigui que ens ho passàvem molt bé. Era molt irònic, i mira, molt irònic. els acudits
més vers que dèiem abans, que jo he sentit a la meva vida, me'ls ha explicat la Montserrat Boireda. És a dir, que per un costat semblava que i en canvi per altra part, així en privat, diríem, bueno, t'explicava cada cosa i una sèrie d'intimitats que em deixava parat, em tenia una confiança. Bueno, en privat, potser us explicaria una cosa que us faria riure. A ella li agradava la bona taula. Ui, tant. Una de les coses que li agradava, i era una cosa ben senzilla, eren mongetes del ganxet amb oli i oli. Li encantava. I amb aquestes taules que fèiem, amb la Montserrat, que jo van fumar a puros, hem fumat un puro jo, una ella i una a la Maria Perxés. Sí. Però puros. Sí. No allò petit. No. O sigui que s'obria molt. Amb els que hi érem amics, s'obria totalment. Era molt franca. Era un cor, perquè ella fins que no aconseguia el que jo amb la pintura, això ja s'ha comentat ara, però finalment Alicia et va estimar molt, perquè llavors la gent, a mi em va presentar aquesta, l'Anna Maria Vélez me la va presentar ella fa molts anys que ens coneixem, que ja et havia perdut de vista i ara t'he tornat a recuperar sortosament, però que estic molt content d'haver-te retrobat. O sigui, era amiga dels seus amics. Estimava a la gent, però una cosa terrible. I a casa meva es va convertir, ho va donar la casualitat, que quan, al principi que ens vam conèixer, jo m'estava arreglant la casa pairal del meu pare, el paller, que en digueu vosaltres, ja en diguem la cabanya, el que era la cabanya, que era el pis de dalt, que abans es tractava més bé el bestiar que no pas les persones, vull dir, estava tot muntat d'una manera que... I l'arquitecte va ser l'Anson. L'arquitecte interiors. Sí, bueno, d'interiors i l'altre arquitecte. També. I la Montserrat Boireda, una cosa que potser molta gent, bueno, sí que ho sabeu perquè tenia una botiga aquí d'antiguitats, era una experta en mobiliari d'època. Era, però un 10, un 10 amb el mobiliari. Llavors, tot el que hi ha a casa ho havia de comprar perquè ella m'ho deia. Això o compres tu o compro jo, però tu has de... I si no tens calés, jo t'ho pago. Era molt generós. Sí, molt. O sigui que si no hagués tingut diners, ella m'ho hagués pagat. I jo havia de marxar amb la calaixera isabelina, i amb la taula catalana, i amb la no sé què, i la palangana de no sé on, però tenia una vista terrible, i en tenia molt. I per tant, a casa es va convertir com a casa seva, ja era de la família. La Montserrat era una persona més de la família. Per mi, sí. El que et va passant a tu i en Ministral, i quan em parlava de la gent, de vosaltres, la gent de l'Empordà, mira, aquí tenim la família que no els havia ni vist. Doncs era una persona extraordinària, estimava en el teu marit, és que l'adorava. Jo li volia comprar, en aquell moment podia adquirir-li una casa molt maca que té allà al Corp, del terme municipal de Santa Pau, i tenia disponibilitat i li volia comprar. Ui no, perquè això ha de ser d'en Jordi, sempre em deia, ha de ser per en Jordi. Vull dir que estimava la família. Suposo que també era dura com en tots nosaltres, però era una persona que estimava molt. I després tenia la Maria Perxés, que era el freno de mà, que quan ella s'embalava una mica, l'altre deia, o sigui, encara tinc les seves paraules, Montserrat, i era tot un personatge. I en quant a l'u d'en Dalí, a mi no havia no parlar, perquè hi havia una cosa que no li agradava d'en Dalí, ella quan una cosa no li agradava, que en Dalí i amb la seva germana que estaven renyits, que no va parar, sapigueu, això si molts empordanesos no ho saben, que si varen tornar a ser amics va ser gràcies a la Montserrat Boireda. Era tan tossuda que va aconseguir que tornessin a ser amics. No pot ser de cap manera que Salvador, que estigui renyit amb la seva germana, que és una santa, perquè els amics érem tots sants i no va... Tu em vas pintar molts de sants, Sí. I tant. Veig que remenes papers. Sí. Què has trobat? No, jo ara estava mirant, perquè estava mirant que el que a mi sempre m'ha agradat molt de la Montserrat són els acròstics, quan dedicava un acròstic. Per mi era un retrat
de la persona, no cal fer una pintura, quan parlàvem. I jo me'n va fer un que... Acròstic, ha dit, com feia acròstics. Dic perquè algú... Sí, acròstics. És que jo no sé si se m'entén. Sí. Doncs, i esclar, i ja us llegiré un per mi que em va fer l'any 90 i que, bueno, en fi, és que em va retratar, no? D'alguna manera, perquè jo anava fent el meu, el que deia tu, sí, no, el que deies tu, no, que també l'anàvem transfigurant també, perquè... Sí que va canviar. Sí, i llavors aquí trobo coses que dius, mira, no estava... Diu, jovial i serè, arbre cepat, ofert als vents de creativitat, sobri, tenaç, bonhomiós amic, ets en obra i bellesa d'estre i ric, per ordre d'una ferma voluntat, ministraleges formes i colors, inventes paisatges seductors, no pares d'obrir sols, rutes i portes, i deixes esfollar etapes mortes. Sempre a l'aguait desbrosses el camí, testimoni d'avui per l'avenir, rebel·lides, constant, vida i natura, amb el coratge que et fa retenir la llum que has instaurat a la pintura. O sigui, clar, jo li canviava d'etapa, ara feia una cosa, sempre feia sèries. Sí, jo ara... I amb els músics, com va veure, perquè jo li ensenyava, venia a casa i li ensenyava els projectes, no? I llavors, clar, ostres, molt bé, i ara aquí, clar, i llavors te fa un acròstic i t'ho va posant tot, no? Vas eliminant, vas fent... Quan parlava amb tu ja estava pensant en escriure. Però era rapidíssim. A mi el que ja que recites un poema, i els que han estat a casa meva ho veuran també molt clar, a més, a casa ja m'anava ella, ni la meva dona no m'anava, m'anava ella, quan hi havia la Montserrat Bairada m'anava ella. I quan vaig inaugurar el segon estudi, que primer el tenia a la planta baixa i després a dalt, es va presentar amb una ceràmica i la va colgar allà on ella, bueno, la va colgar. Aquesta ceràmica s'ha de posar aquí, i la vaig haver de posar allà, que m'encanta allà on és. I un poema que va escriure, si t'agrada la claror, pensa que t'està esperant dins l'estudi d'en Duran, que és com el cor del pintor que sempre està bategant entre la llum i el color. Cada tela és un imant, cada pinzell una flor. No et torbis, passa endavant que trobaràs la claror. Sí, almenys que això... I la pintura d'en Duran durarà... Ah, sí, la pintura d'en Duran durarà, sí. I té un oli d'en Duran, qui no el té però el fretura, aprèn a mirar endavant, perquè els d'en Duran duraran com tota bona pintura. O sigui que ella quan engegava la maquinària, doncs era terrible. I ràpida. No, res, només vull dir que... Perdó, res, un moment, que tots els llibres que jo tenia d'allà, dintre hi havia un poema que em feia. Em dedicava al llibre tot un poema, allà. I molt bonic. No sé, quan obro aquest llibre, quan llegeixo el poema una altra vegada, és com si la sentís, com si la veiés. Perquè era molt autèntica i, a més, no sabria com explicar-ho. No sabria com explicar-ho, això, però me fa cosa, saps? O sigui... Van ser molts anys de relació, molts. I va col·laborar, ja et dic, molt amb el museu, amb tot el figuratiu, allà hi havia la Montserrat, saps? O sigui, i textos preciosos, poètics, i a més ella i jo vam anar fent una amistat molt bona, molt sana, vull dir, em coneixia com si fos la meva mare, saps? Perquè em deia, ja fas bestieses, no facis pas, perquè cap aquí, cap allà, més enllà, vols dir que pintes? Vols dir? Em deia. Vols dir? No sé com t'ho fas, perquè fer classes, anar al museu, has de pintar. Això t'ho deia. Has de pintar. Vols dir que pintes? Em deia. Jo sí, Montserrat. Bueno, ja vindré un dia a veure-ho, venia a veure-ho, saps? Llavors ja quan vaig fer aquella sèrie de l'Empordà, del dia, ja li va agradar. Veus? Ja no fas bestieses, em deia. I tenies, clar, quadros de la primera època penjats. Treu això, treu, em deia. Ella era molt... autoritària, però d'una manera que t'estimava molt, o sigui que es podia permetre ser autoritària, saps què vull dir? I de dir, treu això no m'agrada, saps? Però fantàstic, ho acceptaves molt bé, no molestava,
No, i també molt acertat, també, el que et deia, perquè jo com me corregia alguna cosa, com deia alguna cosa, jo me la creia, me la creia. I hasta és com una germana gran, per mi també, eh? I ella i en Felip eren dues persones, un el meu germà gran i la Montserrat... Jo el Felip ho vaig conèixer molt poc. No, jo sí, però era allò que dius, mira, es renyava, però era la meva germana gran, saps? Renyava. Però bé, vull dir, cap problema, o sigui, vull dir, no passava per res, perquè vull dir, al contrari. No sé, però ell inclús es va anar obrint amb la pintura, que al principi era molt tancada amb l'aspecte que només li interessava el paisatge, i després jo vaig veure que es va anar obrint, i suposo que tu també te'n vas adonar. Sí, no, jo potser, com que li canviava molt els filtres, eh? Sí, no, es va anar obrint, Sí. No, llavors jo també... Va anar evolucionant. De les últimes coses que el vaig convidar un dia a casa que vinguessin amb la Maria per veure tot el projecte, perquè va durar bastant de temps, tot el projecte dels vitralls de Bàscara. I bueno, li vaig ensenyar... això, sí, això, diu, és que això, mira, em va dir, és que és la culminació de la teva obra, diu, això és el resum de tota la teva obra, però desfermat, vull dir, amb uns maneios i així, i això em va motivar molt, i llavors vaig dir... I llavors em va fer una quarteta que diu Bàscara us vol recordar el cel, el riu i la vall, la magna llum del vitrall i el Sant Crist del Fluvià. I això, quan va acabar, perquè ella va morir... Nosaltres vàrem inaugurar-ho el 2009. El 2009, ella va morir el 2006. I va viure, el 2004 era quan jo li vaig ensenyar tot el projecte i tot això de punts i tot això. I diu, crec que no ho veuré. Diu, sí. És allò que... Diu, crec, però m'agradaria molt poder-ho veure acabat. I dic, mira, no va poder ser i ja està. I no s'hi pot fer res. Però em va quedar tot el trim de la Montserrat, és que això ja m'ho imagino, perquè, esclar, ostres, i ella era molt devota també, era molt creient, i tot això li anava molt bé a ella, no? Bueno, i aquí, doncs, és una mica, doncs, com una gran persona, instruïda i... Penso que es va apadrinar a tots. Tots. Sí, jo també ho crec, Jo també ho crec, això, Sí. No, i tenim molts records i això que... Jo tinc molt bon record d'ella, molt bon record. Jo a vegades hi penso molt, bastant, he pensat, en segons quins moments, i bueno. Bueno, és que la mort de les persones és el viure, no sabria dir ben bé, però és el record dels que queden, no? I si els recordes ja no moren. No moren, no, són vius. Perquè ara en aquests moments està visquent i se li fa un gran homenatge de Santanyera, que han parlat els escriptors, han parlat pintors, han parlat tots els amics que... I això és bonic perquè què més voldríem tots, Sí, Montserrat, un petonàs ben gros. Sí. Sí que sí. Doncs és això. Es dona la casualitat que ara portem una hora, poc més d'una hora, i no sé, no ho heu fet exprés, però heu acabat d'una manera molt rodona, amb aquesta vocació espiritual, gairebé podríem dir. Sol ser costum en aquests actes que, arribats més o menys a aquest punt, que si algú hi volgués intervenir, si vol afegir alguna cosa, doncs potser ara seria el moment. Endavant. És que no sé si és un literat, artista, i vostès que són artistes intel·lectuals, tots plegats, que segurament que tenen un peu i mig, per no dir tots dos a l'Ajuntament, els demano, sisplau, dintre les seves possibilitats, que aquell vers que va fer en Fages de Climent i que era la cantonada de casa seva, que ara és de l'Ajuntament, que hi deia el carrer de Montoriol, l'inventor del submarí,
jo i en Salvador Dalí, 3 genis, hem vist el sol, que ha desaparegut, sisplau, que li tornessin a posar, que li Hi ha un... Sí. De l'Ajuntament. Disculpi. No hi podem fer gaire res aquí dalt. I una altra pregunta d'analfabeta. Sí, Doncs, exacte. si està previst, vull dir, estic molt contenta. I en acabat una altra pregunta de... Suposo que ho consideraran analfabeta. La Maria Àngels Vayreda i la Montserrat Vayreda eren filles o netes de l'escriptor de La punyalada, d'en Marià Vayreda? No, nebodes. Ah, nebodes. Nebodes, del Puig de Bessegó, de com posat després. Moltes gràcies. És que hi ha l'Anna Maria Velázquez, que en sap molt L'experta perquè l'ha estudiat i és... Nebodes netes, exacte. Sí. Jo voldria fer ara un petit esment. Aquí hi ha la Carme Jornet, que és la viuda de... En Pujol Boira. En Ramon. El que falta, no?, aquí, perquè hem sigut molt amics, hem treballat junts, ens ho hem passat molt bé i, cony, ja ens falta un dit. Ens falta un element, Carme. Un bon element i això... Sí. Molt a la Montserrat. La Montserrat també l'estimava, També ell moltíssim, també l'estimava, sí. Moltíssim. Sí, li tenia una apreci extraordinari. Sí. És que em sembla que hem sigut uns privilegiats. Hem sigut uns grans privilegiats. Sí. També ens està escoltant, Carme. Algú més que digueu? Sí, també. A veure, Tant que sí, tant. mentre us hi aneu repensant per intervenir, ens ha faltat en Lluís Roure. Ja us podeu, això ha fet que tingués tot més temps i en Lluís, si més no, de portes en fora sabem que, per exemple, van fer viatges a Terra Santa, van fer viatges per aquí i per allà, amb un reguitzell d'anècdotes lligades a tot això, que en aquest cas no ho hem pogut sentir, vull dir, tinguem-ho present, que és una llàstima. Després, una cosa que heu insistit molt és que la Montserrat era molt tossuda i molt insistent i persistent i convincent. Jo tinc una anècdota personal també que ve relacionat amb tot això, tot i que jo no vaig tenir la relació que vareu tenir vosaltres. Quan jo feia poc que era aquí a Figueres, que havia arribat a l'institut, ella, la primera cosa que vaig publicar, la vaig publicar perquè la Montserrat Vayreda em va insistir, persistir i convèncer, que és un llibre que es diu Poetes de l'Empordà, és una antologia. Doncs allò ho vaig fer perquè la Montserrat no va... És a dir, cada vegada que la veia anava insistint. És a dir, era justament això que digueu, però en una altra faceta. Una altra rama artística. Sí. Pintura, literatura i música. I la música, ostres. Jo quan vaig fer els Apòstols de la música, que el vaig titular així, clar, quan va venir Vilabertran, que va veure els retrats d'aquells, hi havia, en el fons hi havia en Beethoven. I saps, amb una posició allò de tossut, no? I em deia, uita, com em miren en Beethoven. Diu, uita, quina mirada té, saps? Ja li molestava aquella mirada, però llavors va anar, i perquè ella, la música, els concerts els seguia tots, vull dir... Era una persona culta. Molt. I va molt lligat també, és que, esclar, la poesia. Jo he vist que la poesia, la música i la pintura, o l'escultura, l'art, doncs eren unes branques del mateix arbre. Aquest poema que ha recitat el moderador, que és fantàstic, és que ja ho diu tot, de la pintura, que tot està relacionat, és art tot. El tornem a repetir. Si els poetes són pintors, sense pinzells ni paleta, cada pintor és un poeta, que fa versos en color. Aquest jo li vaig veure escriure com l'escrivia aquest. Algú s'hi ha repensat i vol afegir-hi alguna cosa sobre la Montserrat, els pintors, la pintura?
Irem acabant, doncs. Sí? Us sembla? Sí, no. Hem après coses de la Montserrat Peireda, fins i tot els que la coneixíem una mica, i hem après coses amb aquests companys que ens han fet saber, sobretot d'anècdotes. Quant a vostès, doncs, gràcies per haver vingut i un acte més, major honor i glòria de la Montserrat i la pintura i els pintors. Gràcies.